Així em pariren i així estic. I com que em passen certes coses, així les cante, així les dic. Així em pariren i així estic. Molts mites han corregut els últims anys sobre aquest tipus de cultius. Parlem de l'albocat. Així agonitze i així em ric. Tenim diverses varietats, sobretot n'hi ha una que es diu albocat valencià. Així que avui ens hem vingut als peus de la Serra Calderona, a la finca de la Baronesa, a xerrar amb el nostre amic Aldemar. Així em pariren i així estic. Pobre de béns i ric. L'Albalà de la Ribera, Albalà dels Taronxers. Benvingut al programa, Aldemar, i crec que la primera pregunta que t'ha de fer és per què la finca de la Baronesa i per què advocats en la Serra Calderona. Pues el nom és molt fàcil, m'haig d'estar pegant moltes voltes perquè el nom, quan busques un nom per algo és quan no el trobes, i al final vaig decidir ficar el nom que és el nom de la finca per el catastro i el nom del puesto històric. Esta finca la compraron meus bisabuelos en els anys 30, abans de la guerra. I així ha hagut de tot, això és pura muntanya, com has dit, estem al costat de la Calderona, o sigui, al costat del Parc de la Calderona, i al principi era cultius de secà totalment. Quan es començaven a cultivar així l'únic que tenien era armelers, algo de vinya, el moscatell tan famós de la mistela, i el tema de les oliveres, perquè això depenien de l'aigua de la pluja. Seca rabiós. Seca ral. Després ja sigue la transformació dels camps, quan se feien els camps plans i se fica el primer sistema de regles, les sèquies i les bases, allà se canvia el cultiu, se començaven a fer hortícoles, se començaven a fer carxofes, melons en estiu, i després ja vinga el boom de la taronja, se plantà tota la comunitat de taronja, i sigue l'últim cultiu que va haver així, el que va abandonar mon pare fa uns 15 anys, i ara hem retornat a aquestes terres en el projecte de l'abocate. Perquè així l'auia d'on la treien? Vull dir, quan començaven a fer rec i fer regadiu, d'on treien l'auia? Així sempre s'ha funcionat en pous comunals. Està prou fonda l'aigua, estarà sobre 150-120 metres l'aigua. N'hi ha molta aigua, per això se diu, estem al costat d'una cosa que es diu el barranc de Fontanelles, tota aquesta zona ve de la part de Nàquera, d'ací dalt de la font de l'Oro, així baix n'hi ha molta aigua, però està fonda perquè estem en la muntanya. I aigua de molta qualitat per l'entorn en el que estem, és una zona prou verge en el sentit que és el parc natural i així no hi ha quasi influència humana. Entonces està molt interessant. Però clar, estem parlant d'una zona en la que és muntanya, en la que probablement les temperatures tampoc siguin molt estables a nivell, per exemple, Màlaga, que estàvem parlant antes, on n'hi ha molts advocats i tal. Entonces, la decisió que prengueres de fer aguacat així va ser una decisió prou arriscada. En aquest moment sí, quan començarem així seríem dels primers que començarem en aquesta zona. Ja n'hi havia, a l'altra banda en les valls, ja n'hi havia plantació de fa prou de temps. És una zona que té més tradició. Però en aquesta zona nostra, ara tinc molts veïns que estan girant el cultiu, però hem de primers. Era arriesgat i és el que té sempre que comences. Mon pare sap de tradició hortícola i de cítrics, però clar, un cultiu nou, quan es comences, així m'ha après a base d'errors, a base de provar, a base d'intentar. Sí, és un poc arriesgat, se fan molts fallos, molt greus, la cague moltes vegades, però jo estic content en que al final estic veient resultats que me fan veure que hem lograt l'objectiu, que és poder implantar un cultiu des de zero, nou, aprendre-ho i millorar sobre la marxa, i estem aconseguint resultats. Estem ja en collites d'arbres adults i en quantitats que estan per dalt de la mitja, i estem contents en aquest sentit. Clar, perquè així estem parlant també d'una cosa novedosa a nivell cultiu, però també a nivell varietal. Vull dir, quan així se planten abocats, existeixen bàsicament dos varietats, que és el Hass i el Lamhass, i les dues varietats pol·linitzadores que tenen, que és el Bacon i el Fuerte. La gent quan va al supermercat a comprar aigües, mercats i això, saben realment quina és la diferència entre aquests tipus d'aquestes varietats d'abocat? Pues, de fet, el supermercat moltes vegades no ajuda. Jo he vist etiquetatges errònios i passant una varietat per l'altra per desconeixement o per
perquè pel mercat global la varietat reina, la que mana, és el hash, a nivell internacional, i és la varietat que funciona a nivell logística i la que ja la indústria la té feta. Entonces, totes les demés les té que al final treballar d'una forma u altra perquè és un sector, però a nivell d'indústria i si volguera les comercialitzadores sols treballarien en hash. Què passa? Durant tot l'any? Durant tot l'any, sí, i farien com se fa en tants altres productes, de dur-los d'altres puestos que se poguera cultivar durant l'any per a suplir la demanda. Tornem, com no, en tots els cultius, al problema de l'etiquetatge en els supermercats, que continuem denunciant, però no hi ha manera de que ens facin cas. Però bueno, al final tenim que aconseguir educar el client per a que... La força, jo sempre ho he dit, la força la té el consumidor, i si no té un esperit crític i la intenció de canviar-ho des de la base, que és el consum, no n'hi ha res que fer. És el consumidor el que té que tirar sempre avant, en el sentit de dir jo sé el que vull i ho busque i m'interessa per lo que menja i per on ve l'origen i tot. Entonces, quines serien les diferències principals entre aquestes 4 varietats? Vale. Bàsicament, l'Amhash i Hash, que són les dos més conegudes, i després el resto. Claro, com tu has dit, les varietats polinitzadores, n'hi ha dos grups, el grup A i el grup B. El grup de pell llisa, que serien bacon i fuerte, que té rere justament és un bacon. Que no té res que veure en este rugós que tenim així, és totalment llis. La primera diferència a nivell de pell és evident. La pell del bacon, del fuerte també, són pells molt, molt finetes. La pell del hash aguanta molt més, per això ha encaixat en la logística molt millor que les altres són molt delicats, aquestes varietats. Per contra, sí que són més cremoses en el punt de maduració correcte, són literalment és mantequilla, aquestes varietats. Vas que tenen el problema és com una tomata, el perelló té una vida molt curta de postcollita, és molt complicat. I quina seria l'època de l'any en què se comercialitzen aquestes dues varietats? Altra diferència és l'època de recol·lecció. Les polinitzadores les solem recol·lectar entre octubre i desembre, són les primerenques. I després ja vindria el hash, que és la primera varietat de pell rugosa que treballem, i després acabem la temporada en l'amhash. Depèn de l'any, tot això, la climatologia mana com sempre en el camp, i un mes amunt, un mes avall, 20 dies avall, amunt, és el que... Però més o menys això seria la cronologia de varietats. I explica'm això de les varietats pol·linitzadores, perquè, clar, al final sí que és veritat que jo vaig estar tentat també de plantar abocats en el seu dia, ja fa 8 o 10 anys, el que no vaig atrevir perquè ja tenia massa feina a l'altre, però el tema de les pol·linitzadores és algo que me pareix molt interessant, perquè igual n'hi ha gent que arriba a un canvi i es pensa que tots els arbres són iguals. Sí, de fet, ara que està començant la floració, podeu veure les panícules començant a obrir-se. L'arbre de l'alvocat és molt curiós, és un arbre que tots els arbres tenen flors mascle i femella. Què passa? Que és curiós perquè no se superposa el temps d'obertura en quasi res de temps durant el dia. És per això que intentem ficar varietats del grup opost per a maximitzar el rango de temps en el qual n'hi ha flors de gènere diferent o obertes al mateix temps i fomentar la polinització cruzada. Se podrien polinitzar eixes soles, sí, que no està de més ficar un percentatge, crec que és en torno al 8% de polinitzadors, i sobretot si ho defens tu com a productor, t'interessa també diversificar. Si tens una monovarietal, el rango de collita és molt curt comparat a si tens vàries, i sempre és bo apostar per no ficar tots els ous en la mateixa cistella. Perquè, a més, sí que és veritat que així se va estendre molt la varietat l'amhash, perquè oficialment o és molt coneguda per ser l'alvocat valencià, i és per això, bàsicament, perquè es va estendre aquest tipus de varietat i per què es va estendre tant. Pues bé, la gràcia de l'amhash és que venia en un hueco de recol·lecció molt interessant, perquè ja han acabat les grans produccions del sud d'Espanya de l'Abocate Nacional de hash, encara no entraria tot el que és la següent tanda d'importació de fora, i s'ha apostat molt en la comunitat valenciana per aquesta varietat per aprofitar aquest hueco. Què passa? Que és una varietat que, el que dèiem antes, per fora pot parèixer molt similar, però té les seues coses, té les seues diferències. És molt important en l'amhash esperar-se al punt de matèria seca mínim, no collir antes. Collir antes és la perdició d'esta varietat.
I és un treball que intentem reforçar sempre de cara als llauradors, ser pacients i dir, bueno, la collita la veus en l'arbre i vols treure-la, però és que canvia moltíssim d'haver-se esperat a que estigui la fruita en el punt òptim i que no isquen fibres, que se madure bé, que siga una fruta cremosa. És una fruta que canvia de color en l'arbre, no com el hass. L'amhass ja ve en una època que el sol li fa, veus, estos últims hass ja li fa girar el sol, li s'està fent girar el color. Pues en l'amhass és molt exagerat, perquè pot veure mig arbre ja girant-se de color, que no vol dir que estiga maurant-se per el color, però ja la gent se fica nerviosa i comença a collir. Clar, normalment jo sempre ho he conegut que jo compro els aguacates verds, deixo en casa, i quan se fan així ja més negrets, és quan els obric. I l'amhass directament ja és negre. Ja és negre, però també has d'esperar-te el mateix temps de maduració natural. Que és una diferència molt gran, és que te duc jo d'ací del camp, fan la maduració natural. El supermercat, tornem a lo mateix. El consumidor està molt perdut quan arriba a un estand d'albocats, perquè ahí està tot homogeneitzat. Han passat per càmeres, on els han forçat, els han induït a fer un canvi de color en gas etileno, en atmosferes controlades, en fred, en calor, tot per homogeneitzar el producte, perquè ara que estàvem parlant de floració, la floració dura quasi un mes i pico, i tots dins del mateix arbre n'hi ha estadios molt diferents de fruta. Això el comerç té que homogeneitzar-ho per omplir els lineals, i per això en casa, quan arribes en 5 aguacates al supermercat, encara que te pareixen tots iguals per fora, comprar el mateix dia, n'obris un on està verd per dins, l'altre està passat, i és molt diferent comprar directament a productors que arribar al supermercat i... Però clar, ara hem parlat un poc de ficar diverses varietats i no ficar tots els a la mateixa cistella, ara el tema de la sobremaduració en càmeres i de les coses que fan per això, perquè al supermercat vegues aguacates ja, com se diu, aguacates premadurados i coses d'aixes en su punto, i tot això és un enredro, al final. Entonces, clar, el teu projecte no té res que veure en tot això. Este projecte és molt diferent. Sí, jo per començar intento fer tota la venda directa que puc. Crec que és la clave si eres un xicot de productor. És una filosofia de cada un té que després encarar el seu treball com vulgui, però jo ho he enfocat així i és més faena, però també és més agraït i tindre el control sobre la cadena del producte i els clients ho agraeixen. A mi m'han arribat a dir coses molt boniques en el mercat, i tens el millor aguacat del món. Això te ho diuen i te plena moltíssim, te fa sentir-te orgullós de... En quins mercats vens tu? Fem mercadets de festivitats de pobles, però que això són, diguem, de quant en quant. El que tinc fijo totes les setmanes és en la UPV, en la Politècnica, i és tots els dijous. Ahí estem de 9 a 2, més o menys, i ahí és un xicotet mercat agroecològic, que n'hi ha poqueta quantitat, però n'hi ha diversitat de productors, i tots són venda directa, n'hi ha de formatge, mel, horticultura, n'hi ha de tot, cosmètica natural, n'hi ha tot. Un xicot de mercat de venda directa. La Politècnica està promocionant aquest tipus de mercats. I aquests mercats, bueno, i tu saps que els mercats locals de barri, ahir també he intentat anar a uns quants d'estos que feia, que els acaba llevant de l'Ajuntament, estos mercats que se feien per barris, la meitat estan ja desmuntalats. Faig molt de grup de consum també, faig venda directa a restaurants, a tendes especialitzades en ecològic, un poc de tot. Pues ara també tinc una bona notícia, que mira, també de passo aprofitarem per fer un poc de publi d'això, que l'Ajuntament de València, després d'una denúncia que farem pública perquè volia retirar les tires de comptar del mercat de Mossèn Sorell i del Cabanyal, hem aconseguit que reculen. Pareix mentira, però hem aconseguit que l'Ajuntament de València de repente diga que no, que és que ells no volien retirar-la, que volen canviar la normativa, però per admitir que, clar, després de fer una denúncia que ha arribat a 350.000 persones, la gent ha ficat un poc el crit en el cel per a que no lleven això, i si volgueres anar al mercat del Cabanyal, per exemple, que ahir van dijous, divendres i dissabte, pots anar el dia que vulguis, podries demanar la sol·licitud i podria intermediar per a que pogueres anar allí un dia a la setmana o dos, que vulguis, per anar allí on parlarem. I
És una bona notícia pues, que al final les denúncies pareix que no, però les denúncies públiques fan la seva feina. I el que parlàvem antes, la forma de que el pugui obtenir una rentabilitat el llaurador directament de vendre el seu producte. Repercuteix en moltes coses bones de la cadena. El tindre en contacte amb el consumidor final, el poder maximitzar l'esforç que fas durant tot l'any en vendre-ho directament. Sí, perquè jo recordo molt la història que em contares i el que el va passar quan demanares les ajudes a la primera instal·lació, perquè tu realment fa poquet que te dediques, o sigui, que tens la plantació aquesta, i que no te donaren les ajudes perquè, clar, no tenies prou superfície com a perquè, en teoria, viure d'això, però en l'enfoc que li has donat tu no té res a veure amb el que demana l'administració. Sí, i en esta última tanda d'ajudes encara havien doblat literalment la superfície, i exacte, jo l'enfoc que li dono és a donar-li el valor al producte, que és més treball, jo no tinc treballadors, m'ho faig tot amb mon pare. En més superfície canviaria totalment el projecte, ja tindria que donar un altre enfoc més empresarial i molt diferent. I això és el que no vols arribar tu. De moment estic en un altre nivell, vull assentar bé les bases i conèixer bé el cultiu, manejar-me-lo bé i una vegada puc escalar-lo, però claro, me demanaven literalment el doble superfície, era algo inassumible per a mi. Pues el que millor xuer és això, a més si te ho fes bé, a més també un dia cada 2 setmanes o això també li portes el bocatge a Marina per a que vingui a concentrar el producte, igual que jo les meves taronges, entonces anem a ajudar-nos entre nosaltres. Sinergies, claro, entre llauradors. I de fet, si no paga res l'any que ve, pues a veure si podem arreglar-ho per poder fer per mig la meva pàgina web, vendre tu els teus albocats, sense que siga una faena extra ni res, perquè és una cosa que a més se manté molt bé quan està en plena verdor, conforme està ara, i que compres 3-4 quilos d'aguacates te poden aguantar prou bé en casa. Sí, podem veure els vídeos que fem de tips de maduració, de conservació, és un mundillo. Hi ha que aprendre molt encara d'això. I ara anem a passar a la part polèmica, un poc que sempre té l'albocat, o és per lo menos sempre el que m'han dit a mi, que és que, clar, estem en la Serra Calderona, dius que així hi ha molta aigua i tal, però sempre han dit que l'albocat té un consum d'aigua excessiu i que per això en Màlaga estan patint per el tema de la sequera, així estem secant pous, no sé quantos. Jo sempre dic que tot això és mentira, però clar, qui millor que un productor d'aguacate que està així per a contar. Jo, ja com t'he comentat alguna volta, jo sóc el primer interessat en no gastar aigua per diverses raons. Primer, perquè he vist que donar-li més aigua a aquest cultiu no significa produir més. Ell se fica a vegetar més, però no significa que produeixi més, que és absurdo. I segon, per el preu que tinc jo així d'aigua, encara que no tinguem problema d'aigua, és cara i a mi no m'interessa tirar més aigua de la que toca. I com te comentava antes, els números que he fet enguany del consum per hectàrea és pràcticament el mateix que un consum mig d'hectàrea de taronxer. És a dir, és un estigma que té l'albocat, sé per on ve de documentals que s'han fet en Xile, en Perú, són realitats totalment diferents, que no apliquen així, on sí que s'ha esquilmat i s'ha fet un uso extractiu del recurs hídric, però que no té res que veure en la realitat d'Espanya. I en puestos on se fan pous il·legals i sequen els pous, és que és una altra història. Les plantes, en general, l'agricultura, la ramaderia, l'aigua no se gasta, és un cicle tancat, l'aigua n'hi ha la de sempre del principi dels temps, i no se gasta. És que estan fent aliments, siguin ramaders, agricultors, estan donant-li un ús, però que ni l'aigua se la queda a la planta, ni se la queda a l'aguacate, l'aigua està en un cicle, no desapareix. No sé com hi ha gent que se queda en aquesta superfície de dir que algo gasta aigua. Més me preocuparia a mi l'ús industrial abusiu on se contamina, que tampoc és que se gaste, però que se contamina l'aigua, això sí que és un problema de les societats modernes, molt gran. En les indústries textils, en les indústries de tota classe, per extracció de minerals, ahí se contamina l'aigua i això sí que és un problema real. Les plantes i els animals no... Parlem d'una zona que així heu tingut el gran problema, que és el tema de xaleteig en la muntanya i tal. Entonces, tota aquesta zona que antes era de cultiu i l'auia s'utilitzava per regar, ara esteu competint en l'auia per a ús humà de xaleteig que n'hi ha per la muntanya, que realment les dotacions no estan per això, estan per cultivar, realment. Sí, en el cas de la nostra zona és exagerat. És una dotació, en una comunitat regant que té una dotació d'extracció d'aigua per a ús agrícola i que hem quedat expulsats jo estic en tràmit de fer-me un poc, com te comentava, perquè no
no tenim un preu competitiu d'aigües llauraus, tots s'han acabat eixint de la societat i fent-se pous privats en cada finca, i l'ús de la societat de reg s'ha quedat per a un ús lúdic i recreatiu, per a plenar bassetes, per a un ús que no és el que tenen concedit. És un problema que n'hi ha en prou parts de la comunitat. I per això aquesta manera de fer estudis d'utilització d'aigua per a que sàpiga la gent que encara que tu estigues produint el bocatge així de la muntanya, sàpiga que realment això no gasta més que un taronger que n'hi havia antes així i que això realment és beneficiós per a la zona. I a més estem veient que és una zona cultivada en el que parlem sempre del costat de la muntanya, de prevenció d'incendis, de tindre zones que paren un incendi quan vinga i de mantenir una biodiversitat, a més, així, bueno, sobretot per la qüestió de les teletes, de mantenir els conills també, que estan per així. Sí, estem en un ecosistema de molts estratos, molts factors i molts elements. Hi estan els animals, però sí, literalment, en el que dius dels incendis, esta finca d'estar abandonada, que era un polvorín, literalment, quan la retomàrem, i ara és una faja verda que protegeix això és l'inici del parc natural. Les carreteres, ara en el vent, tots els pins tombats, si n'hi haguera un incendi no podria haver entrat ningú camió. Això ho mantinc jo tots els dies. Una carretera de quasi 2 quilòmetres que accedeix directament al cor de la muntanya. Si així no n'hi haguera ningú, això estaria perdut i bloquejat. Sí, perquè he vist alguna breta d'alguna voreta d'algun pi. Però clar, això és un problema. I després de tot això i de tot el que ja hem parlat, i aquest boom que va haver alrededor de fa 10 anys que es va plantar als bocalls per molts puestos, inclús en molts puestos on no tocava per el tema això és molt important, també, climàtic, me pareix que és molt important que ho contes perquè tu saps prou més que jo d'això. El boom que està tinguent, en part, ja l'hem vist en altres cultius. I què passa? Que primer, no és tan fàcil i no és igual el manejo que el cítric que el de l'abocate. No pots ficar-lo en els mateixos puestos. I després, una vegada ficat, si sobrevius a tots els primers fallos que pots tindre, si el aconsegueixes criar, el fer-lo produir tampoc és no és un arbre fàcil de fer-lo produir en el sentit als volums interessants productius. Entonces sí que ha hagut un boom, sí que crec que n'hi ha gent que s'ha columpiat un poc en el sentit de buscar diversificar com un negoci, com la gent que s'obri un bar sense haver estat en un bar en la vida i vaig a ficar un camp d'albocats perquè és el boom, és l'oro verde, el tal, i no és una decisió que siga tan fàcil de prendre, té moltes coses a tindre en compte. I començant per la climatologia de la zona, el tipus de terreno, jo no ho plantejaria. Si torno a plantar més camps, tinc en compte moltes coses que he après a base de fallar. Sí, perquè a més fa un mes estàvem en Bernat parlant del tema del caqui i sí que és veritat que fa 10 anys antes que l'advocat el caqui ja va tindre el seu boom i a dia d'avui s'ha estabilitzat. Jo també he arribat a veure en Albalat de la Ribera, en el meu poble, proper de la Marxal, que és zones on pot baixar més la temperatura i tal, com quan tenen plantonets es tapaven en tela blanca de malla tèrmica per a que no es moriren del fred. Me va parèixer curiós com un puesto com és Albalat, que no és un puesto gelat, que taparen els albocats, i entonces vol dir que en totes les zones no es pot. No. Així, per exemple, estem tots els anys al límit de temperatura, baixem de 0 graus diverses nits, però l'orientació que tenim, l'altura i estar a prop del mar és molt paregut a la zona de la costa tropical de Vélez, de Màlaga, i són aquests factors que mos lliuren de... Però, claro, per exemple, has vist les papayes que tinc ahí per casa i si les ha bramat el fred enguany i l'aire, que l'aire enguany el problema ha sigut l'aire enguany. Sí, això ho contarà també, perquè, clar, la varietat Lamhash se cull a partir de falles, que és com si diguérem, la varietat valenciana, que és com si diguérem ja els 2 últims mesos de temporada i tal, i clar, així he estat un mes o mes i mig fent ventoleres bàrbares, que jo per sort en la taronja he tingut molta poqueta incidència en la taronja tardana, però crec que l'advocat no ha aguantat també el tema. Ha sigut un mes de ponentalls, però les ratxes dels últims caps de setmana així arribaren quasi a, jo crec que més de 100, i damunt se canalitza en esta part de muntanya, se canalitza i fa així una espècie d'efecte Venturi i el camp de dalt, ara t'ensenyaré, està arrasat.
he tingut, estic el perit l'altre dia, i n'hi ha una merma d'un 73%. Tot ramejat el que ha quedat dalt de l'arbre i bueno, una estesa que dona llàstima a veureu en el collitón que n'hi havia enguany d'abocates en terra. Però aixina és l'altre camper de l'Anjas que està baix justament per la diferència que té de com està i per conforme entra a l'aire, allí no ha caigut ni un 10%. La diferència. És molt curiós, però és aixina com passen les coses. Que clar, una volta es rameja uno d'estos, automàticament mourà. L'induïx més a la maduració més ràpid, sí. Tot això l'afecta. Ja no és aprofitable. Sí. I sí, o si el dugueres a la indústria, en el calibrat te baixarien de categoria de preu. Tot el que siguin defectes exteriors, encara que després a la fruta per dins no li afecta res. Un altre avantatge de vendre la fruta jo directament és poder també explicar-li al consumidor cosetes aixina, que no seria... Esta fruta igual, un rametge molt lleuger, seria descartable pel comerç, en quan se fica a maure aquesta fruta ni ho vas a notar, que se fica oscura ja no ho vas a veure. Sí, passa com en la taronja, que al final són defectes de la pell que el comerç ja estan induint a que el consumidor no vega que això és una bocat normal. Volen que mengem per els ulls. Ja, exacte. Pues ja saps tu que des d'ací sempre intentem induir-li al consumidor que no es fique tant en els defectes estètics i que es fique més en lo bo que està una cosa quan te la menges i quan no. Exacte. I a més en projectes com el teu que busca un poc tancar el cercle i arribar al consumidor final, ficant sobretot, que jo dic que el més important sempre sol ser eixe, que nosaltres és que ens dediquem a fer la venda directa, fiquem la nostra cara i que el consumidor sempre té la potestat de vindre a preguntar-nos, de si té algun problema, dir-nos que ens ha passat això o l'altre, i explicar-li-ho i així fer-los un poc de pedagogia del cultiu, i sempre va més encarat a arribar a això. Important, sí. I una cosa molt important que la gent no sol saber, que jo, és veritat que molta volta intento contar la taronja, però per l'abocat m'imagino que serà per l'estil, des que tu plantes un plantó fins que fas la primera collita menuda, o inclús fins que fas les primeres collites ja que comences a treure rentabilitat del cultiu, quant de temps passa? Un plantó que el fiques en el camp dut de vivero que ja té 2 o 3 anys, igual 3 anys més en criar-se 4, diria jo. I l'edat adulta, l'estatura adulta l'agarren igual en 5 anys. La primera collita gran serien 5 anys. 5 anys de ficar i no traure. Pues és prou més ràpid que la taronja. Sí, en aquest sentit és molt diferent. És una madera més blaneta, molt més agraïda, no tens punxes, això sí que el serrutxo te cansa la meitat també. I vegeta molt fàcil, molt ràpid. Qüestió que t'has de tenir en compte en quant a això, la poda és superimportant. En aquest cultiu jo estic veient, inclús així tinc al costat una finca molt gran, que pensava que eren prou més professionals per el nivell de terreno que duen i la inversió que han fet ahir, i veig que hasta gent de eixa potència està descuidant la poda, que és algo superimportant. A nivell de fer productiu este cultiu, com vegeta tant, és que els marcs de plantació també són molt importants. Si la poda no es dus al puesto, estos arbres creixen el que volen. Una altra cosa és que produïsquen. És molt important la poda en este arbre. I a més, com és un cultiu que no té pràcticament plagues i això, és totalment ecològic, perquè una, l'herbicida li pega mal, doncs no el podeu tirar, i l'altra és que la poda i tot això va tot allà baix per a donar-li matèria orgànica al... Les 2 plagues que té més importants són l'àcaro cristal·lino, que el podeu veure sobretot en el has, són aquestes motetes, bueno, ahí també el pots veure, són aquestes motetes, exacte, això és l'àcaro cristal·lino. I això què li fa a l'arbre? A l'arbre li afecta el tema foliar. Se podria tratar? Sí, com tot. Jo així he fet alguna prova els primers anys de tratar-lo i crec que desregulen més l'ecosistema de lo que... Com a la fruta no li afecta i si l'arbre està fort, les fulles se van renovant, al final preferim ni tratar-ho. L'altre sí que és més complicat. L'altra malaltia que té, que és l'hongo aéreo, és una seca de rames que diuen que es comença a secar-se de la punta de la rama cap a dins del tronc. I si l'arbre no està fort, pot arribar a carregar-se un arbre adult. Es comença a entrar-li la secorixa i s'apodera de l'arbre. I això és més complicat perquè ja ni siquiera en convencional han donat en productes que revertisquen això. Sin embargo, és curiós perquè les dues coses, el que està
reconegut a nivell tècnic és que el millor és tindre els arbres forts a nivell d'una bona nutrició i evitar-los els estressos. En el sentit de... N'hi ha alguns com la ventolada esta que no la pots evitar o si vinguera una cosa així, però dur una nutrició equilibrada, un manejo del reg equilibrat, és l'única forma, la millor forma de previndre tot això, la debilitat que els puga després fomentar el hongo i l'àcaro. Interessant. I bueno, ja per anar acabant un poc, venim a tindre bàsicament el mateix problema que en pràcticament tots els cultius, que són les importacions de països tercers. Que, evidentment, si el bacon i el fuerte comencen al mes d'octubre i el lamb s'acaba al mes de maig, ven a tindre una temporada en l'advocat així molt paregut al dels cítrics. De començar en octubre, acabar al mes de maig, juny, això. Però, clar, així ja no competim només en el cono sur, Sud-àfrica, Argentina i companyia. Així competim també en l'Equador, en tots els països de Centroamèrica i tot això. Com està afectant-vos a vosaltres? Així he vist aguacates inclús de Kènia i d'Israel, n'hi ha plantat en molts puestos. Com ens afecta? Pues igual que en tots els altres productes que competeixen d'aquesta manera, en certa manera desleal o no igualitària, no? En aquest dumping de fora. Però tornem a lo que dèiem antes, la força la té el consumidor. N'hi ha diferències molt notables. Jo també tinc gent que me diu, quan acabe de comprar-te a tu, que acabes la temporada, ja no compre més, perquè és que és tan gran la diferència en fruits que se peguen 2, 3, 4 setmanes en contenedors, el que diem, en atmosferes controlades, en fred, en calor, collits molt verds antes d'hora, tot això al final li fa mal al producte d'ací, igual que també li fa mal el que diem també del collir el lamjas antes d'hora. Són pràctiques i qüestions que afecten negativament al producte, però si la gent hem fet aquesta pedagogia i va provant els productes de proximitat, d'origen, la gent no és tonta i el consumidor al final, i jo crec que ho té molt fàcil per prioritzar i per entendre que és molt diferent un producte local, nacional, que algo extra. Sí, perquè jo vaig estar esquadrinyant en novembre, me'n recordo, en el supermercat, i això que vaig veure, pensé que era al boca del Perú, n'hi havia mogolló en tots els puestos, i la diferència de preu no era apenas, o sea, no hi havia diferència. No baixa mai. Era caríssim, era igual de car que uno del terreny en el supermercat, entonces no entenc jo el voler competir d'aquesta manera en algo que tenim així i que produïm d'esta manera. Sí, és una altra lluita que tinc moltes vegades en gent que me diu lo de que no és un cultiu d'ací, com si fos algo foráneo de... Pues este cultiu en Canàries du, si no recordo mal, 40 o 50 anys, en Andalusia estarà per ahí, vull dir, i què és un cultiu local o no és local? Les plantes no són de ningú puesto en el sentit de... Com dir-te? La taronja també ha vingut de California, d'Àsia. El caqui vinga d'Àsia, cada cosa s'ha adaptat a un terreny. El tema és si ho podem produir així local, podem fer una qualitat igual o millor, això és la nostra lluita, el potenciar lo que cultivem així. I mantenir un territori. Mantenir el territori, claro. Pues bé, m'ha encantat tot això, esperem que a la gent li agradi tot el que has contat. Qualsevol dubte que tinguin, evidentment, poden preguntar, perquè el resoldrem. Si ens han deixat alguna cosa en el tinter, pues, podem tornar a vindre l'any que ve a tornar a parlar-ho, i així que si la gent té algun comentari el pot dir, així anirem resolent dubtes. I res, ens anem a Cocentaina perquè me penso que Marina avui té un huequet en tota la feina que està fent i ens té que contar a veure què plantem, que ja n'hi ha ganes d'anar fent l'hortet, que ve el bon oratge, i n'hi ha que anar fent-lo. Pues bé, anem a Cocentaina. Vale. Passa l'hivern i no aconseguisc esborrar del record alguns dels moments especials que vam viure durant els 2 mesos i els 21 dies que vàrem menjar-nos el món tu i jo. Avui necessite posar... Marina, ja pensava que no arribaves. Sí, se m'ha fet un poquet tard. Bueno, no passa res, ja estem així per contar-li a la nostra audiència.
què és el que toca plantar? Perquè tu ara, quan és en el tractor, vindràs de fer alguna cosa, segur, Sí, del camp. bé, estàvem en els topos pegant una passadeta per preparar el bancal. Els topos, així li digueu, als punxons. Sí, els punxons, sí, exacte. Estàvem preparant el terreny per tota la temporada de primavera-hivern, que és molt suculenta. No, i a més ara és quan més feina tenim sempre preparant Sí. i prou. Sí, l'estiu porta molta feina. I per què estàs preparant ara les terres? Pues sobretot els nostres cultius, però en general, ara, per exemple, febrer, març i tot això, venen sobretot cultius, que per cert, ho havia deixat preparat i Què t'ho has volia portat? ensenyar. Estan un poquet. Anda, Mira, n'he portat algunes que me n'han sobrat, que són típiques creïlles ja xicotetes per sembrar, perquè ara Correcte. toca sembrar la creïlla en març. Bueno, depèn del lloc, es pot fer antes o després. I n'he portat alguna també més gran per a que es veja també el grill, perquè és molt important quan s'està fent, pues, per exemple, aquestes tan grandotes sempre es tallen, una feina prèvia a la sembra de la creïlla és fer diferents trossos perquè ens interessa aprofitar al màxim la creïlla. perquè clar, estes són el d'estrio, les que no se venen, que s'aguarden per plantar l'any següent, Bueno, no? eixes també es poden vendre, eixe tamany és una miqueta menys comercial, però sí que es venen perquè fetes senceretes en allioli o coses així també són una delicatessen. En Canàries serien papes arrugats que fan allí. Sí, exacte. Però bueno, si ens queden grans o bé eixes es poden sembrar senceres, o bé si ens queden les grans, doncs, tenim que tindre molt en compte que hem de deixar sempre, en tot aquell tros que fem per a la sembra, hem de deixar un grill present per a que per ahir puga ella traure el que serà la part aèrea, la part que eixirà a la superfície, i que ella d'ahir traurà les arrels, perquè al final és una reserva d'almidó, que serà el que farà que puga persistir. Ahí tenim el... Clar, el foradet este és el que quan tenim molt de temps les creies en casa i has d'això, per ahir i es comença a eixir el que seria l'arrel, en fi, per quan la plantem en el camp. Exacte, sí, el que es diu el grill. Per tant, és superimportant que quan fem la sembra ens assegurem de no posar trossos sols, sinó de normal solen Al final haver-ne arreu. molts, Sí, però sí. podem tindre fallos en el camp si no ens assegurem de que n'hi ha gent gris. Per tant, ara és molt important per a la sembra de la creïlla, fer prèviament els trossets de creïlla amb els seus grills i després ja incorporar-los al bancal, que estiga solteta a la terra per a que ells puguen penetrar la superfície i eixir, i ja està, simplement colgar-les una miqueta, després es calcen, pot haver després una altra calçadeta per a que tinguin un poc més de terra acumulada i que es facin més grans o que tinguin més terrelles per a poder cultivar-se, i poca cosa més. Perquè així com per altres cultius sí, per la creïlla no se fa ningú planter ni ningú tipus, directament se tira així i ja està. Exacte. Però sí que n'hi ha altres que també se planten per aquesta època que o bé haurien d'haver fet el planter ja o comprar directament la planta feta. Sí, ara en març, si tenim el gust de fer-se el planter, estem ja una mica a tard, però bueno, si és per autoconsum, està super a hora per fer també el planter. I ja podem començar en totes les solanàcies, ja siguin vergina, pimentó o bajoca, que diem així, la tomaca, totes aquestes cosetes estan ara a tope, ja fa unes temperatures que no les crema i poden sobreviure, per després ja més avant tirar-les al camp. Entonces tindrem que començar a fer o bé el planter o inclús algun atrevit ja pot tirar-les al camp. És veritat que si fa algun dia de fred s'atracen i igual sembrar no, plantar no tard, arribes al mateix lloc, però es poden ja tirar inclús al camp, ara en març. Perquè jo sí que he vist alguna vegada algun estropeat del meu poble plantar carabasses en febrer, però tirar-li per damunt la manta blanca esta que diuen, que crec que és la manta tèrmica, Sí. i plantar-les prontes, suposo que per tindre por a que el fred no les deixi anar. Sí, al final en cada zona sabem com funcionar, no? I què podem fer i què no, o quins recursos com eixe de la manta tèrmica tenim que gastar per a poder traure avant cultius. Nosaltres la veritat que per la nostra experiència jo ja sóc més partidària de fer-ho un poc més quan realment intuïxes que el clima va deixar-te, perquè després se t'amontona tot. Tot el que vulguis fer molt primerenc, després s'enjunta tot, perquè el primer que has plantat s'atrassa i el de després va molt a pressa perquè ho has plantat a l'hora i va superràpid. Hola. I entonces jo soc més partidària d'intentar fer alguna més primerenc, però si no hi ha hivernacle, pues, la collita primerenca és un poc complicat perquè després s'amontona tot. Sí, perquè per exemple jo sé que per aquestes
èpoques, jo recordo que jo crec que la Fira de la Tomaca sol ser el mes d'abril, entonces vol dir que ja la porten 3 mesos, però clar, Sí. aquí és tot invernadero. Gener, febrer, hauran plantat segur i ja estarà tirant, sí. Clar, si tenim calefactors i tenim hivernacles en calefacció, ja, pues això ja. és otro rollo, però el que volem és consumir de temporada i no tindre una agricultura que no tinga un gasto de recursos a aquest nivell. Per I tant, fer-la més sostenible, clar. Claro, i també perquè el cos ho demana, consumir de temporada. Són els nutrients, les hortalisses i la fruita que hi ha ens aporta els nutrients que necessita el cos tant en hivern com després en estiu, la tomaca per a la pell, per al sol... Entonces, així, per fer el recopilatori, si jo ara volguera, bueno, que a veure si no m'ofega com va passar en hivern i puc enguany fer collita d'estiu allà darrere de l'almacén, albergines, pepinos i tot aquest tipus d'hortalissa que va per dalt de la terra, per baix ja hem dit que pràcticament les creïlles i poc més, Sí. i carabasses i tot això, i melons ja. Els alls, a lo millor també, en febrer, març també, els alls per a All cabesses tendre. d'alls o... Sí, per a all tendre no, però bueno, encara si hi ha bon clima encara es pot, però ja es poden sembrar per a les cabesses també, en febrer, Què fem en el melon ara? Fem ja o m'esperem? Una miqueta més avant, però és que clar, jo sóc un poc de que si fa un poc més de fred, Claro. una miqueta més avant, més tirant a abril, a lo millor. Allà al mes de... allà per allà Pasqua i tot això, quan passen Sí, falles. sí, una miqueta més Pues temperat. esperarem. Sí. Però bueno, espera't, perquè abans de tota aquesta sembra i tot, tenen que estar els bancals molt ben preparats, que com estàvem dient, doncs vinc de punxonar el bancal o de passar els topos, com diem així, perquè necessitem desfondar, necessitem preparar la terra i que tot estiga ben femat i ben solteta a la terra per després poder plantar, que no és tot arribar i plantar. Clar, i perquè també jo estic notant l'oloreta, encara que en el vídeo no se podrà, la gent que ho senga no podrà apreciar-ho, però així ja fa olor a fem de que estan preparant ja les terres per... Sí, exacte, ja acabem tot de això. preparar un bancal així al costat, en fem d'animals, que estem fent orgànic, i això, és molt important que n'hi hagi un sòl molt ric, en el nostre cas és tot a partir d'abonat subterrani, o sigui, a partir de la riquesa del sòl, i després, ara es noten l'olor i després es notaran el sabor, Claro, segur, perquè a més això ho porteu de granges de per així, vull dir, agarreu el que els sobra a les granges, ho aprofiteu vosaltres i a cultivar per a la gent. Sí, aquests cercles tan perfectes, no?, que es feien sobretot abans, en l'estil de vida d'abans, i que ara pues, intentem continuar perquè és el que m'he sentit té, no? Treballem amb granges de Gorga, del poble del costat, que tenen pollastres de piso, i també treballem amb una de les últimes granges, l'última granja d'ovelles guirres que treballen en extensiu, que estan pasturejant i són per a carn, i treballem també amb el fem de Jesús, el ramader d'Agres. I per a que no ho sàpiga, que segurament jo també hasta fa 4 dies ho desconeixia, l'ovella guirra és l'única ovella autòctona que tenim així i de fet té una denominació d'origen que es diu ovella guirra. I queden, penso que en tots que queden jo quedaran 14 o 15 o 20 ramats perquè no en queda més. Jo me'n recordo que en Albalat n'hi havia uno, però ja fa 7 o 8 anys que es va jubilar i se pasturava, jo me'n recordo de collir els caquis i dir-li ja estan collits, quan vulguis passar per allí. Passava per allí, pasturava, replegava tot el que n'hi havia i me femava al camp. Que perfecte. Era especial, però bueno, mira. A Sí, la partir veritat que és d'ara... una llàstima que es veja un descens, no?, en aquesta raça, perquè està superben adaptada així i a més la seva carn és espectacular. Pues això acabarem xerrant-ho el dia que tinguem més ratet en el mercat i mos ho acabes de contar tot, el cercle que utilitzeu així i tot el que utilitzeu per a fer el vostre producte de temporada i així la gent si s'anima també a plantar-se el seu hortet o encara que sigui una maceta en el balcó de casa. Sí, les cherries en les macetes han triomfat. Exacte. Hem parlat del bocatge, de com hem llevat aquest mite de que gasten molta aigua i de quina és la diferència entre cultivar així, cultivar en Màlaga o cultivar en el Perú, de com una persona que té ganes pot tancar el cercle i vendre el seu propi producte i arribar al consumidor final i de què podem plantar durant este mes de març que anem a entrar. Així que recordeu, si us agrada el contingut, subscriviu-se a YouTube, que és gratis, subscriviu-se a Spotify perquè és de baix també, i gràcies a Caixa Popular per poder mantenir esta manera d'arribar a la gent i contar-los el dia a dia dels nostres llauradors. I recordeu,
Cuidar-nos els llauradors és cuidar-nos a nosaltres mateixa perquè ens necessitarem 3 vegades al dia. Ens veiem en el pròxim capítol.